benvinguts, lletraferits, com anem? Avui us porto un dels llibres, anava a dir un dels meus llibres preferits. No ho sé. No sé si és un dels meus llibres preferits. Diguem, un dels llibres que més m'ha impactat. Què us sembla aquest inici? Aquest potser fins i tot és més potent que el d'un dels meus llibres preferits. Es tracta, ni més ni menys, que una de les grans obres d'un dels grans referents del món de la ciència-ficció, i és Un món feliç d'Aldous Huxley. A veure, per qui no coneixeu a Aldous Huxley, us el presento. Resulta que va viure entre 1894 i 1963, és d'origen britànic, va ser escriptor i filòsof. I a més a la seva família era una gran família d'intel·lectuals, per tant explica en certa manera que es criés en aquest món, quin va ser doncs, el seu desenvolupament, etc. Va publicar novel·les, com la que us porto avui, però també assajos, relats curts, poesies, llibres de viatges, guions, vaja, que va fer de tot. Això sol passar, amb els genis sempre es dediquen a fer bastant i bastant de tot. I a través d'aquestes novel·les i assajos, bàsicament es dedicava a fer crítica dels rols, de les convencions i de les normes de la societat. I a més es va interessar per temes una mica més espirituals, més místics, etc. Va escriure algun llibre d'aquest, tot i que no és potser el tema que tractarem avui. Val? El que sí que se'l reconeix com un dels referents, dels representants del que serà el pensament modern. I aquí jo crec que és on anirem a parar amb el llibre que us porto avui. Un món feliç. El títol ja ho diu tot, Què és la felicitat? Uah, la pregunta. Sembla fàcil i en canvi és una de les preguntes més complicades. Ja quan et demana, ets feliç? Uf. Sí, no? A vegades jo crec que no és tan fàcil ni respondre sí ni respondre no. En aquest llibre s'intenta donar una mica la resposta a què és la felicitat, a través d'una trama i d'un argument, evidentment. La qüestió és, ens situem en un món, en principi utòpic, és a dir, un món on voldríem anar a viure perquè s'ha aconseguit un ideal de pau, d'alegria, etc. Després podem discutir, perquè aquest és el tema principal de la novel·la, si això realment és una utopia, si aquest món que ens presenta és un món feliç o no ho és. Aquest seria el tema principal. La història transcorre a Londres el 2540 després de Crist, és a dir, d'aquí 500 anys, quasi bé hi arribem, ja ho tenim. S'ha avançat molt en diversos camps, com el de la tecnologia reproductiva, la biotecnologia, ensenyament a través del son, etc. Diversos avanços tecnològics han provocat un canvi social enorme. I tot aquest canvi social és el que ha generat aquest món feliç que se'ns presentarà en la novel·la i que s'utilitza per l'autor per criticar el nostre present, la nostra societat. Heu de pensar que la ciència-ficció, la gràcia que té normalment, és que està molt connectada al nostre present i al nostre món real. Curiosament, és com un món paral·lel en què faríem una pregunta de i si, en aquest cas, i si haguéssim avançat prou en tecnologia reproductiva, biotecnologia, etc., com seria la nostra societat? Podria ser aquesta la pregunta de base. I és el que la diferencia de la fantasia. Aquí no hi ha màgia, no hi ha dracs, no hi ha bruixots, etc. Llavors, la novel·la es va publicar, curiosament, al Regne Unit el 1932, però us asseguro que jo me la llegeixo i algú em diu que la van escriure ahir i m'ho crec. És el que passa amb els grans referents de la literatura. Connecten amb el lector encara que faci molts anys que s'hagi escrit, perquè traspassen tot aquest moment de la publicació, el traspassen completament. El cas és que se'ns presenta una societat en què els humans són creats a través d'úters artificials. S'han acabat els embarassos, fiesta! I hi ha programes d'adoctrinament infantil, la societat està dividida en castes i cada casta té una tasca específica. Fins i tot, és que això és bastant dur, El desenvolupament de les diverses classes, de les diverses castes, depèn del seu material genètic. Per tant, a vegades, a tu no t'interessa que un treballador de classe baixa sigui com molt intel·ligent. Llavors el que fan és, ja quan creen aquest fetus, doncs programar-lo
de manera que no pugui desenvolupar sense certa intel·ligència. Com? Doncs privant-lo de més oxigen que en canvi els que estan destinats a ser de classe alta, que serien el material genètic de primera qualitat. Llavors estem parlant d'un món en què no neixen els ciutadans. Els ciutadans es creen. I ja no és que tinguis un destí marcat, tens marcat tota la teva vida. Tu neixes, que no neixes, però neixes i saps en quina tasca desenvoluparàs tota la teva vida treballant, quina classe social tindràs i què s'espera de tu. Per tant, no hi ha cap espai per l'individu. És ben bé tot social. L'individu no té lloc. És tot organitzat des de dalt i tu només et queda obeir. Clar, aquest és el món feliç que ens planteja Huxley. Quasi res, Quasi res. Ja us dic que l'inici és potent com cap altre. Llavors, a partir d'aquí se'ns plantegen 3 personatges que seran el centre de la novel·la. Tenim la Lenina Cromer, que és treballadora dels vivers. Vivers és on es creen aquests nens, aquests fetus que seran enviats després a la societat. I la Lenina encaixa perfectament en la societat del món feliç. És una persona popular, és guapa, etc. I d'altra banda tenim un altre personatge que no acaba d'encaixar en la societat, que és en Bernard Max. Per què? Perquè és una mica més baixet que la mitjana, malgrat ser de bona casta, sembla que no acaba d'encaixar en els estàndards que s'esperaria d'ell, cosa que en teoria no hauria de passar, però. I llavors té com un complex d'inferioritat constant. Malgrat tot, com a científic és molt potent i ha desenvolupat l'aprenentatge durant el son, és a dir, que mentre estan dormint poden estudiar, poden aprendre coses, evidentment, si la teva casta correspon a que ho hagis d'aprendre, si no, no té cap sentit. I llavors, per mantenir la societat estable, els ciutadans pacífics, que cadascú accepti el seu paper en la societat, que no hi hagin revoltes, etc., quasi bé tots els personatges consumeixen una droga, no sé si dir-ne droga, un fàrmac, una medicina, que és alhora calmant i antidepressiu. És com la droga de la felicitat, diguem-ho així, val? Que s'anomena Soma, i la necessiten per al seu dia a dia. Llavors, d'aquí el del món feliç. És una felicitat, sí, però està creada artificialment. Està creada a partir de la droga aquesta que consumeixen, no de forma esporàdica, sinó durant el seu dia a dia i és vist com un consum habitual. Ja no com nosaltres prenem cafè, com l'aigua. Aquest és el rerefons. La història es complica una mica. Resulta que en Bernat se'n va amb la Lenina de vacances a Nou Mèxic, que està fora d'aquest estat mundial. És a dir, un lloc on hi ha humans que ells anomenen persones naturals. És que el concepte és molt fort, me xoca encara ara. Són persones que, per tant, segueixen reproduint-se a la manera tradicional, que s'embarassen, que tenen fills, que no estan condicionats genèticament, que no tenen les castes, etc. Ells hi van com a turistes, però allà, curiosament, coneixen Linda. Linda és un personatge que havia estat a l'estat mundial i que ara viu a la reserva, com si fos el zoològic, amb el seu fill John. Clar, és un fill legítim, és un fill fruit d'un embaràs, és un fill no manipulat genèticament. No encaixa en aquest món de les castes, etc. I la història de la Linda, bàsicament, és que ella venia d'aquest estat mundial, va tenir un afer, una aventura, es va quedar embarassada, evidentment ja tenen mètodes anticonceptius, per tant és una gran vergonya quedar-se embarassada, per què? Perquè els infants no neixen, els infants es creen. No ets pare, no ets mare, no se t'assigna un nen, els nens es creen al laboratori, es creen al laboratori, tu no te pots quedar embarassada. Doncs el cas és que ella es queda embarassada i el que fa és intentar tenir aquest fill en aquesta reserva fora de l'estat mundial. I no hi torna mai més, El cas és que en John no acaba d'encaixar en el món de la reserva i per tant ha tingut una vida bastant dura. Llavors el que es decideix és que en John torni a l'estat mundial, que la seva mare li ven que és com el món feliç, que és el món ideal on podran solucionar tots els seus problemes, on encaixarà perfectament, etc.
I aquest John, que s'ha creat en aquesta reserva, a sobre és un noi bastant curiós, perquè només ha tingut 2 llibres a la seva vida i aquest era el seu màxim entreteniment. D'una banda un manual científic i de l'altra les obres de Shakespeare. Per tant, és un personatge que quan s'expressa el que deixa anar són quotes de Shakespeare. I autor és de drames shakespearians, de La Tempesta, del Rei Lear, d'Otelo, de Romeu i Julieta. Llavors, el que fa és aquest personatge tan curiós, fascinat per la literatura shakespeariana, aterrar en aquest món feliç d'ésser creats artificialment, enganxats a la droga de la felicitat i intentar encaixar-hi. Evidentment ja veieu on estarà el conflicte, on estarà la tensió. És evident que això, aquesta peça del trencaclosques no quallarà, no encaixarà. No direm res més. A partir d'aquí, qui s'animi que llegeixi el llibre. Els punts forts. A mi l'inici del llibre em sembla dels millors que he llegit mai. Bàsicament teniu el director fent una visita a uns estudiants que són nous en el viver i els explica com funciona, com es creen els éssers humans, com funciona el sistema de castes, etc. I aquesta presentació és molt dura i sorprenent i xocant. Jo quan feia literatura universal intentava llegir-la, perquè és el primer capítol, amb els meus alumnes. És cert que costava una mica perquè té un nivell tècnic i de vocabulari una mica exigent, però un cop hi entrava, us asseguro que d'aquestes se'n recorden segur a dia d'avui encara. L'obra en si, a més, està completament avançada al seu temps, és el que us deia. Publicada en 1932, com si hagués set el 2022. No t'ho esperaries, no t'ho esperaries. I a més això es demostra perquè es pot llegir a diversos nivells. Et pots quedar a un nivell de la història més superficial, més profund, i fins i tot m'ha sorprès buscant informació que hi ha reinterpretacions de caire polític, de caire filosòfic. És a dir, que és una obra que es pot anar rascant i se li pot treure fum. I el punt, crec que és determinant, que és el tema de la història, de la novel·la, és el contingut filosòfic que implica, les qüestions que et planteja. És a dir, què és més important? El valor de la felicitat, encara que sigui creada artificialment, o la llibertat, no? Serien com els dos grans pilars que s'enfronten entre si en aquesta novel·la, la felicitat i la llibertat. I clar, per fer això has de tenir molt clar què entens per llibertat i què entens per felicitat, perquè els personatges entenen coses completament diferents per un concepte que per l'altre. La felicitat d'en John no és la mateixa felicitat que la Lenina i la llibertat d'en John no és la mateixa llibertat que la de la Lenina. I aquí és on esclata el conflicte. Els punts febles. Com sol passar-me a mi amb la ciència-ficció, m'ha costat connectar amb els personatges des de sempre. Potser la via empàtica no hi acabo de connectar, no sé si és que em queden lluny, si és que es presenten molt freds o molt superficials, però és una cosa que potser és només a mi, però em passa molt amb els llibres de ciència-ficció. No hi acabo de connectar, potser és que no entro en el llibre sí, sinó que em quedo com objectiva, com des de fora, els veig des de fora, no ho sé. I que en algun punt el llibre pot resultar confús, ja per sigui per la quantitat tècnica o per els diàlegs o potser una mica el contingut filosòfic, etc. I això fa que si no acabes d'entrar-hi se't faci una mica lent. Però bé, jo us dic que és un llibre que no sé si, és que anava a dir, m'ha agradat, sí, m'ha agradat, però m'ha incomodat molt. És difícil parlar d'un llibre que m'ha incomodat molt com un llibre que m'ha agradat. En tot cas, és un llibre que no he oblidat mai. No he oblidat mai i per mi sempre serà un referent que tindré al cap. No sé si vosaltres l'heu llegit, sé que hi ha una segona part. No l'he llegit, no sé si algun dia ho faré. He d'estar preparada per llegir-lo perquè no sé què m'hi puc trobar i m'he de preparar mentalment. En aquest hi vaig entrar sense saber on em ficava i em va sorprendre molt. Així que l'altre m'he de mentalitzar. Espero que us hagi interessat. Sabeu que em podeu seguir a Instagram, que em podeu seguir a Twitter, que tinc el canal de Otuka d'anime i manga en català. I nois, com sempre us dic, llegiu molt.